doncs, reflexa quina era l'activitat, aquesta instantània està presa des de dins del túnel. I aquí es veuria... Ensenya, Miquel. Aquí... Sí, sí. Bueno, aquí, com podeu veure, quan vam anar a Madrid amb el Josep, no, doncs vam anar altres pel nostre compte a investigar, a buscar, i clar, ens vam trobar un munt de coses per classificar, no, coses... i nosaltres, amb el que vam poder, doncs vam trobar una relació. Aquesta foto, si us fixeu, està feta dins del túnel i es reconeix el paisatge que hi ha aquí. De fet, va ser tan xulo trobar-la com el dia que jo vam entrar dintre el túnel, no, amb aquesta foto, no, buscant, no, a veure, anant amb un portàtil i a veure si coincidia i a veure si ho havíem encertat. Això ens demostra quin tren hi havia aquí, quina activitat hi havia aquí, i també ens demostra que hi ha un munt de coses encara per descobrir. O sigui que la història és el bonic que té, no? De que sempre poden aparèixer documents nous. També el del túnel que abans comentava l'Albert, tingueu present l'època en què va esdevenir la Batalla de l'Ebre, era l'estiu. Llavors, sobretot pels malalts, ja sigui per la visualització dels avions, però sobretot per la fresca, era interessant que estiguessin dintre. Val? I a la nit sí que podien sortir, també ja no per la seguretat, sinó per una qüestió de temperatura. I també recordeu, que ja us ho vam dir guiamets, que a la Batalla de l'Ebre la situació de l'exèrcit de la República no és el millor, però tot i així hi ha una sanitat que funciona, que els malalts i els ferits són atesos, que alguns tenen fitxes, que els morts, molts tenen fitxes i sabem on estan enterrats. O sigui que aquesta voluntat de que tot funcionés, doncs que fa que nosaltres doncs, no puguem tindre altra cosa que admiració per aquesta gent, que doncs, tot aquest cos de sanitat que no va tirar cap tiro, però que evidentment van ser superimportants. Ho vaig passar? Sí,